Me pensi que més et directe. Ja, ja eret de cantar en aranès, ensenyava un missatge que portàvem reivindicatiu en lluita feminista, en lluita ecologista, ensenyava, podríem dir. Hi ha una cançó que sí que per primer cop se ven ensenyar més en tema de política, que és la revolució de Conxita, que hi com a paral·lelisme o comparació, no?, entre la independència de l'Etna i la independència de Catalunya. Dina Valdaram en aranès i occitàs, catalàs, espanyols, europeus. Bé, me sento d'en munt, però sóc en aranès, en occitàs.